Eastwood i la seva banda de jazz arriben a Mallorca per participar al Jazzwire Festival. L'escenari, el Conservatori de Palma, tot està a punt perquè a les 9 comenci el concert. Un espectacle en el qual Eastwood presentarà el seu nou disc, Cinemàtic, que surt al mercat la setmana que ve. It's all music from films, you know, that we've adapted for the band. És tot música de pel·lícules que hem adaptat al jazz. He triat peces, la gran majoria d'aquestes són molt conegudes i d'altres que no ho són tant. Peces de les quals es podien fer versions de jazz i amb un quartet petit com el nostre. You know, we could do jazz versions of particularly. Òbviament no és cap sorpresa el seu amor pel cinema, ja que és el primer fill de Clint Eastwood. Tant ell com la seva mare van inculcar-li la seva passió per la música de jazz. My mother and my father are big jazz fans, you know, so I grew up, they were always listening to jazz records at home, you know. Els meus pares són gran amants del jazz. Sempre hi havia a casa grans discos d'aquest gènere musical. Vaig créixer, però, escoltant tot tipus de música. Vaig néixer als anys 70, així que era rhythm and blues, funk, disco, de tot. You know, a lot of R&B and funk music and disco, you know, all kinds of stuff, so... Kyle Eastwood i la seva banda continuaran fent concerts arreu d'Europa fins a principis de desembre i després de Nadal per Àsia.